sobre el futur polític de Catalunya del 9 de novembre del 2014. Com qualsevol altre poble del món, els catalans i catalanes tenim el dret a decidir el nostre futur en llibertat. Un dret que està reconegut en els principals tractats internacionals. Un futur que s'emmiralla en una cultura, una llengua i unes tradicions pròpies avalades per segles i segles d'història que s'entronquen ara fa 300 anys amb la Guerra de Successió i amb el decret de nova planta que aboleixen les constitucions catalanes i les institucions pròpies. Aquest any 2014 va propiciar la primera manifestació multitudinària de rebuig a l'actitud del govern estatal l'any 2010. De llavors ençà n'han estat moltes més amb la convocatòria de la societat civil i el suport de la majoria de les forces polítiques del país. Vam omplir Barcelona